Bé, bon dia a tutti, magnífiques conselleres i magnífics consellers. Se les celebrarà l'inici d'aquesta sessió ordinària del ple del Consell General d'Aran. En primer lloc, demanar les excuses per canvi de dates, ja els explicarem que per causes de força major hem hagut de modificar la data que era prevista. En tot cas, si els sembla, començaríem amb l'ordre del dia. El primer punt seria aprovacions de procedits dels actes de sessions anteriors. Si hi ha qualque qüestió, les senyores. Bon dia, síndica, conselleres i consellers. No hi ha res. Com que se les sembla, les daríem aprovades per assentiment. El punt número 2 seria de ballar comptes dels decrets de sindicatura. Si hi ha qualque qüestió que vulgui, qualque aclariment. No, en principi no. El punt número 3, ballar compte de les resolucions delegades de la Conselleria de Territori, Paisatge i Gestió Ambiental. El punt número 4, ballar compte dels acords del Consell de Govern. D'acord. Bé, doncs passaríem al punt número 5, abans de passar-li la paraula a la secretària general, les qüestions més tècniques, que hi ha l'aprovació dels procedits de l'autorització d'usatge del parcatge 1500 de Baqueira. Com vostès saben, aquest parcatge és titularitat compartida del Consell General d'Aran i de l'Ajuntament de Navarra. En aquest sens, com ja ha passat també l'any passat, sabem que aquí hi ha l'interès que s'hi desenvolupi el Festival Col·lapsau, pensi que hi ha el mes d'abril, març. Per tant, resulta bé que els propietaris d'aquest parcatge emeten l'autorització que el ple també ha de sotmetre a debat i votació. En tot cas, passaria la paraula a la secretària general que pot poder ser incís les qüestions més destacades. No sé si s'escolta. Bon dia. Simplement dir que com és un ús privatiu d'un espai públic, això s'ha de fer autorització per part de l'administració competent i, com veureu, els acords bàsicament, o el més important, és una mica veure que al fer una activitat en la que hi ha molta gent involucrada se demana un pla de protecció civil, que això és un dels condicionants, i que tinguin una responsabilitat civil per el que es pugui derivar, a més del que es demana pròpiament per l'activitat que faran o desenvoluparan i per la que demanen autorització. No sé si tenen algun dubte o qüestió. No, en principi no. Bé, doncs, si els sembla, passaríem a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Gràcies. Passant doncs al punt número 6, que hi ha l'aprovació de procedits de la designació dels membres de la Comissió Assessora del Viatge del Consell General d'Aran. Com vostès saben, en les passades setmanes hi ha un procés de substitució de la plaça de tècnic de patrimoni, a raó de la jubilació de la persona que l'ocupava en aquell moment. El procés de selecció ja hi ha acabat i, per tant, el que haríem avui seria aprovar la incorporació d'aquesta nova tècnica de patrimoni a la Comissió del Viatge, tal com emet el propi reglament de la comissió. I hem d'acord. Bé, doncs passam a la votació. Vots en contra, abstencions i vots a favor. D'acord, gràcies. El punt número 7 seria la compte de l'informe des de 9/2024 de la Sindicatura de Comptes de Catalunya relatiu al compte general de les corporacions locals, exercici 2022. En aquest sens li passaria la paraula a l'interventor de la casa perquè no sé si l'explico després. Bon dia a tutti. Us volem informar que el datum de l'informe de sindicatura de les associacions locals del 2022 hi ha un tràmit en aquest informe i hi ha cap consideració en el Consell General d'Aran i l'informe és un de totes les administracions locals de Catalunya. Gràcies.
No sé si hi ha qualque comentari que m'ha manifestat l'interventor. Se tracta també d'un informe general de totes les administracions, encara que parlen de corporacions locals, a vostès no cal que les convencem de alta causa. El punt número 8 seria el d'apunte de l'informe 26/2024 de la Sindicatura de Comptes de Catalunya relatiu al seguiment d'observacions contingudes en els treballs anteriors en àmbit dels Consells Comarcals, exercici 2023, i també li passaria la paraula a l'interventor. Segons aquest informe, sí que se van embrembats en 2019 la Sindicatura de Comptes, no sé qui l'auditoria, per diversos aspectes on ens calia millorar. Dins de l'auditoria, la Sindicatura de Comptes fa un seguiment de com s'han anat millorant les prepauses que ens diuen en l'informe del 2019. Aquest informe del 2023 el que fa és comentar o marcar que diversos fets han estat corregits, ne manquen llautes encara per corregir, com manquen aprovacions de pla de fiscalització que acabarem fent, veure consideracions dels contractes menors, alguna consideració patrimonial que haurem de duplicat en l'inventari, no són causes força importants, ens caldrà anar treballant i corregir-les. Gràcies. Com la remarcava en la intervenció, certament hi ha hagut mesures en aquella ES on la Sindicatura de Comptes manifestava, com a vam dir a la intervenció, no se tracten de qüestions greus, són qüestions que compartim amb força administracions, o jo ara a l'estat dels contractes menors, és cert que la casa s'ha d'acabar de fornir més personal en l'administració en general que ens doni una musculatura suficient en aquella línia que ho hem parlat en força ocasions, avem l'estructura de l'administració local que gestiona competències autonòmiques, per tant, això també repercuteix de manera directa en dia a dia de l'administració i aquest és el repte que haurem en aquests moments. No sé si hi ha cap qüestió o consideració. No, d'acord, som que dieu demanar, no hi ha terminis a les punts que falten de cap de Betim, Sindicatura regularment ens va requerint com ho veus aquest aspecte, un contracte menor que ja es reconvertir en una plaça laboral, d'acord, ja està. Va haver un recordatori que com se van solventant els diversos aspectes que ens ha marcat. Gràcies. Bé, gràcies. Passaríem al punt número 9, l'AES d'urgència, penso que no hi ha cap de presentat. L'obriríem el punt número 10, que seria de pregs demanes, en què en aquesta primera part passaria la paraula al grup de Convergència i Unió. Molt bé, gràcies. Nosaltres hi hauríem uns 4 punts, sí? Sí. Bueno, primer vam demanar si és la situació de la passada de l'Orderes per Nadal. No som per Nadal, perquè quan hi ha un fet evidentment important, hi ha un major nombre de visitants en la menjada, d'haver se produsís. Això pensam que no és very favorable tant lloc com ens dedicam principalment al turisme. Des d'octubre he signat el nou contracte mixt del Servei Integral de Remassada i Evacuació de Residus de la Val d'Aran. Pensam que avui per davant hi ha experiència d'aquesta situació, de ja 10 anys, o 10 pau partir dels passats, i pensam que l'empresa adjudicatària hauria d'haver un control més gran. S'han augmentat les taxes, però per ara no veiem gran canvi. Els containers continuen estant l'Urdi, continuen remassant, agarren el container, el gueden, el que queda després aquí ho queda, i el dieu no sabia, com hi ha precausa, pensant que hi hauria d'haver que resta bé des del Consell que seguís aquesta situació. Causes que queden a Artur, aquestes IRs que queden, ara hi loc,
sobretot en dies, de passeges, i un lloc d'anar a esos dels ulls i succets. I cau passant moltes veres per mi. Vull dir que odieu hi hauria d'haver cau que les vera figura d'este Consell, que també necessitem, a més odieu també l'empresa, en un moment de canvi, sabem, que va este lung, més diu que l'harien avançant, perquè se ve força, sobretot les pobles, que hi ha entrada als pobles. Vinga, que seria un. Era un senyal de relació també tant l'estació de tal i la Serinta Guai, no? Podríem demanar com a si hi ha projectes, han passat el primer ple de 2024 que la generació de mateix, a veure si hi ha la solució o no. També pensam que hi ha uns punts que són els més complicats. Jo queria dir el pàrquing de Baqueira, podeu començar per aquí, no fa falta que sigui que no sé. Restacat Nacional 213. També demanar quin punt no es trapam. Hem vist aquestes darreres dimenjades que el que ha passat en diferents accidents. Ha provocat caos, sí que hi ha 40 quilòmetres d'ació, però repercutís ara a Taran. Hem vist que a raïs de l'accident que hi ha hagut en AP77, la Generalitat va crear la figura que és responsable del sinistre. Dieu que la ciutat realment se cree que aquesta també sigui la figura que se n'encuede dels trams de la CIU, que la seva funció em sembla que informar que hi ha hagut tall i alternatives dels usuaris de la carretera per a on pugui anar. Després, relacionat amb això, me sembla que hi hauria un conveni, un contracte, de que tendent era menjada o, en principi, dieu assumptes dies d'esta, com els Nadaus o Setmana Santa, que els camions no podien circular de divendres o dissabte matí en què diumenge a les 5 de la tarda. Els camions estan circulant a totes hores. No sé si hi ha cau carrer, si això ha vençut o no és realment a tau, dieu que l'havia per ciutat aberta que hi hagués cau carrer de divendres a diumenge tarda. Sabem que a l'este per la tarda per tot les 5 o per aquí, perquè em sembla que després a partir de les 10 no les deixen passar en França. Quatau punt, hem vist en els decrets de sindicatura que hi havia en novembre l'adjudicació de contracte d'obres de la reforma interior de la residència de Sant Joan. Des de la darrera visita, sé que calia per allà, ens comentaven vostès que calia tota la pavimentació d'hora de l'entrada principal, el de la codina del pis tutelar. Demanava com està aquesta situació, se tiren de guants i quin punt també nostre camp. I d'acabar, demanar si serà licitació del refugi de la Restanca. Sí, com a... Gràcies. Bé, gràcies. En tot cas, se semblava per l'ordre que vostès també han manifestat aquests punts. Per això que a la remassada de residus sí que li passaria ara la paraula al vicesíndic d'Usau i el conseller de Gestió Ambiental, al senyor Sala. Bé, gràcies, síndica. Bon dia, conselleres, consellers. Francament, senyora consellera, me sorprèn aquesta demanda. Cal rebrembar que aquest servici s'externalitzat en el 2014, quan el seu grup a la vegada governava en aquesta casa, on s'imposat aquest model que hem hagut pendent 8 anys, on vostès mateixos ja modifiqueren un 20% del que permet la llei i que nosaltres ens trobarem aquesta cada demà sense poder absolutament res. Com ben saben, l'empresa comença aquest 13 de novembre, va 3 mesos que són de la taula i de volta demà no podem començar d'un model que porta a porta que la vam implantar a partir de 3 de març. Hi ha un procés de transició i, evidentment, ara hem completament estacat i que torno a repetir el model que vostès imposaren en son dia. Vostè critica que no hi ha seguiment, que s'han posat les taxes, que els contenedors són l'ordi. Evidentment que sí, però nosaltres vam treballar en pal·liar tot això. Vostès van haver contenedors nous i se van treure aquell que hi ha al carrer, que és un maumerenti, que cal reblempar que són des dels anys 90, la saliació. I per tant,
pensi que cau d'ensenyar de marge, rebrem també que aquest pic estacional que hem hagut en Nadal ha sigut desbordant i hem rebut més gent que ja més, i a Delà també que hem remassat quasi 200 tonelades més de l'Ordera que en anys anteriors. Crec que és important. També vull dir que vostè ha parlat d'escàs de l'Ordera que s'hi pugui generar tour de sierres. Com vostè sap, no hi ha competència de Consell General d'Aran, sinó que hi ha competència estrictament municipal, i que aquí un pes hauran de pal·liar els ajuntaments el que creguem convenient. També, per lo que vostè ha dit que s'han pujat les taxes, cal rebrembar que així ens l'hem imposat per la llei 7/2022, on cal cobrir el 100% d'aquesta taxa, no podem guardar de cap costat. En aquest sentit, me sorprèn també perquè vostès s'abstengueren en son dia, al·legant que no poden participar en aquest procés, causa que no he veritat, perquè vostès, com avançaven, hi ha un període d'exposició pública de delegacions que ja més han presentat absolutament arrent, des que nosaltres hem en govern des de l'any 2019. I després també vull remarcar així que quan se presenten al·legacions per part de Gremi d'Hostaleria que nosaltres sí acceptarem, vosaltres també s'abstenguem. Hem de poder bonificar el 100% de la taxa, causa que ens sorprèn gratament que la digui que votarem en contra dels seus interessos o s'abstengueren en aquest sentit. Per tant, jo penso que antes cau un sentiment de país, de territori, de voler Aragó l'Aran. Jo personalment les demanaria que en aquest sentit se poguessin alinear de nosaltres, perquè jo a causa pensi de territori, que no volem aquelles imatges, que nosaltres hi estem treballant i que vam assajar de solventar de la millor manera possible. I a la vegada, més enllà de criticar, demanaríem per pauses, que com a tornem a dir, en 6 anys no se n'ha cap. I al final jo penso que hi ha qüestió de sentiment i de que tot hi va llegar en la mateixa línia. Perquè penso que cau carrent que va canvi en Aran, que s'això funcione i no inventem arrent perquè en d'altres llocs funcione, doncs penso que cau carrent que va ser positiu en tant nosaltres. Vull dir, fins final, ja hem d'acabar, hi ha qüestió important en tant nosaltres poder haver estesa en la part contrària, en la part de l'oposició, hem de poder treballar de la mà. Gràcies. Gràcies. Pensi que he dit des del començament que nosaltres vam estar d'acord que que s'aguanci. El que me preocupa sobretot és la imatge del país. Jo no me van a dir si vull que el país vagi adequant, perquè ja he demostrat, que ho hem demostrat de sobres. I a més, he dit també que és 6 anys que són en poder. He dit que dieu cau vell els errors que hi havia anteriorment. Jo no hi era anteriorment, vostès sí que hi eren. Saben com eren les causes o el que hi havia en 2019, o a partir antes del 2019. Jo soc prepauses, me sembla que l'edat veraria prepausa, que hi hagués un seguiment tant per uns com per altres. Soc ell que en aquests 3 mesos, jo ho cau carrent més, però bueno, d'aquests 3 mesos ve de ser cau carrent. I sobretot arribar als Nadals, cau carrent. Diu que calia reforçar el servici, i en aquest sentit tots temps seran al costat si les causes tiren endavant i se ve que van endavant. Gràcies. El servici s'ha reforçat. Com he dit, el servici s'ha reforçat i hi ha màquines externes a la concessió que sigueren limpiant aquells desbordaments que hi ha se meteren 2 equips més per part de l'empresa concessionària a netejar, però també li torni a rebre que hem hagut un pic de població que no hem hagut en els darrers 6 anys. I com vostè sap, un any endarrere, vostès signaren en 2014 un contracte de 8 anys que vostès ja modificaren el 20% i que nosaltres ens trobarem estacats. De pes en mà hem de poder revertir la situació. Per tant, és clar, cau estar coneixedors de tot, que si hem estacat no podem
s'hagueren de, no dic que poderen, d'haver una nova licitació que siga ben treballada en un vent, d'haver uns plecs amplis que permetran este modificats si hi ha un besull que sigui en qualsevol moment, que tot això tiren d'endavant. O sigui, nosaltres hem assajat d'aprendre d'aquests errors i d'aquest model que s'externalitzat en 2014, que se mos imposat i que a dia d'avui encara funciona. Encara funciona en que a 3 de març, que quan començarem a treballar amb els grans productes. Aquí on vull arribar. En els períodes d'al·legacions torno a remarcar que vostès jamais han fet una proposta. Ells votaren o s'abstengueren, que ells mateix, en contra de les al·legacions que sí nosaltres acceptarem en gremi d'hostaleria, sobretot en bonificar-les el 100% de la taxa variable. Rebem-hi que Convergència no hagués sentit. Votem en contra, i sigui en contra de les al·legacions del gremi. Gràcies. Bé, en tot cas, l'estem avançant a més a la resta de punts. Per això que manifestaven al respecte de la carretera de la C28 de la Nacional 230. És cert, destacant en el punt anterior, que evidentment era responsabilitat de govern en aquests moments, en els darrers 6 anys de l'actual equip de govern. És cert també les vull reblembar, perquè tots són molt desblembant, que la passada legislatura ha hagut un nivell de complexitat molt nou. La pandèmia ens condiciona tremendament els ritmes, els projectes, les accions a desenvolupar. No ho admeti com una excusa, però és important saber també d'on venguem. És important saber d'on venguem també perquè certament, com manifestava el conseller Sala, hi ha hagut governs anteriors que també han prenut determinades decisions o no les han prenut i que però condiciona com actualment cal afrontar els reptes que hi ha al país. Respecte de la C28 i de la Nacional 230. En la C28, si vostès rebremmen, els pressupostos de la Generalitat de 2023 contemplaven una partida per a la redacció del projecte. I d'ells ja hi ha amassades de caràcter tècnic, amb el Departament de Territori en aquest sentit, amb l'estació, amb l'Ajuntament de Navarran, amb l'Ajuntament de Viella, el Consell, anar avançant en una carretera que ha de ser 3 carrils, un 2 més 1, en què és el tercer carril en tempsada de web poder ser reversible, de pujada i de baixada, i que després en l'hora de tempsada de web se convertís en un carril verd, la més d'aquella línia d'agenda de mobilitat sostenible que s'hagin d'anar impulsant. També saben vostès que en 2024 la Generalitat no pot aprovar pressupost, hi ha d'haver el pressupost prorrogat i que de l'any hagut eleccions en Parlament i per tant el nou govern ha començat a rodar en mes de setembre. El compromís de que aquella partida de la redacció del projecte seguís estant. També saben vostès que davant de la negativa de determinats grups en Parlament de poder ja simplement negociar un nou pressupost en la Generalitat, el govern de la Generalitat se troba davant també d'una pròrroga pressupostària amb unes propostes de suplements de crèdit que haurà d'aprovar també el propi Parlament i que també vostès ja deuen saber que també condicionarà els pressupostos del Consell General d'Aran. Per tant, aquí hi hem treballant. Jo també vull destacar que és el primer cop en la història d'aquesta casa en què se met una bulla en aquesta qüestió, en l'assajar de descongestionar una carretera que n'hem perfectament conscients, per un costat des nou de caps i les dificultats que li suposa a la gent, als que ens visiten i als que viuen a l'Aran i han de traslladar-se. Però això no ho hem d'ara. Això de 20 anys que patim, d'acord? És certament, en plus del Covid, vostès també hauran vist que la manera de butjar-se de la gent també ha canviat, alguna gent en temporada de web tenen tota la setmana, ja no són que els dimenjades, i per tant cau una planificació, jo diria que més a long terme de la que es podien preveure. Més en tot cas, acabem agarrat com a una prioritat en treballar en la mateixa línia que la Nacional 230. Jo també veia els exilats socials i veia que també hi ha un grau de desconeixement molt gran de com funcionen les causes o un nivell de demagògia també encara més un. Se cal que es consideri
que una obra de l'envergadura de la que suposa la millora de la Nacional 630 de Viella en què a Viella, en aquest cas, serà resolta en 6 mesos i que desconeix completament com van les causes. Aquí sí que hem dat un pas important i històric que no s'hauria dat en 30 anys de reclamacions, que el 2022, si vostè reclama, també en plena pandèmia. Avui el compromís de l'Estat, a través del secretari d'Estat d'Infraestructures, d'impulsar l'agenda de la mobilitat sostenible de la Val d'Aran i de que la millora de la carretera nacional 230 no se contemplés com una millora de tot el tram sencer, sinó que se pogués anar licitant i anar executant per trams. I per tant, en aquest moment ja veiem que el Ministeri de Transports ja ha licitat el tram d'Alfarràs de Navarra, projecte per 1,5 milió d'euros, el tram de Bocanord a Viella per un preu de 830.000 euros. Aquests projectes ja són en redacció. Per tant, seran els primers i quan ja hagi acabat els projectes serà la licitació de l'obra. L'altre tram de complexitat és el tram del Pantà d'Escales, que aquí també l'obra d'enginyeria que serà de Besùs serà força important, d'aquí que se demora més temps poder licitar el propi projecte. L'ACRO ja és en marxa, per tant, hi haurà un debat que també, i aquí sí que les estem a mà, volem conjuntament entre tots, perquè evidentment és un debat de país, quin desenvolupament territorial volem per a Val d'Aran. Hem de resum comunicacions dignes, és cert, hem de resum que el transport de mercaderies són pas per a Val d'Aran se reduï de la manera, és cert, però aquest no és un debat que pot anar a Val d'Aran soleta, aquest és un debat que ven d'Europa. Per tant, evidentment, que és el nostre pas fronterer, ell que més transport pesat rep, perquè no hi ha viatges. Per tant, el pas directe existeix. Aquí ho hauran de pensar que a més les franceses podran haver alineació important, també hi ha un debat que calera veure. De la mateixa manera que aquestes dues vies, com ja podem comprendre, hauran de connectar-se en Viella. Per tant, aquí també hi haurà d'haver un projecte paral·lel de connexió d'aquestes dues carreteres que per un costat, repetisc, no malmete el nostre territori ni el nostre paisatge, per tant, també les digui que la Val d'Aran no acceptarà, almenys serà que el govern depèn, determinades infraestructures que travessen la Val d'Aran, però pensi que també ho hem de tocar un front comú perquè el paisatge és un dels nostres valors més importants. Està bé cert que evidentment hem de resoldre la situació, que veig també com repetisc en el model de desenvolupament sostenible que hem de sortir a taula, en el nostre model socioeconòmic, que depèn en una mesura d'aquests típics estacionals i per tant també aquest treball que el govern ha de diversificar l'economia i l'oferta perquè no patim amb aquests pics tan nàutic que certament compliquen, no són que... Ja pensi que inclús el propi producte turístic que podem oferir, també que servicis públics puguen assumir aquest volum de persones. Per tant, aquesta seria la situació en aquests moments. Per això que se referia a la sol·licitud de tallar pas dels camions de divendres de pujada i diumenge de baixada, a tal s'ha tornat a traslladar. És evident que tant el Servici Català de Trànsit com a la part d'Aragó, la Guàrdia Civil, han de poder exercir els controls que s'establisquen. I també no és cert que quan aquests controls hi són, no hi són 24 hores i per tant quan els controls se lleuen, doncs els camions passen. Repetisc que hi ha un repte, que els accidents certament sí, les lamentables no ens preocupen. La veritat que hi ha viatges accidents que responen a qüestions purament humanes, no a la pròpia carretera, que repetisc que sabem perfectament, almenys en cas de la Nacional 230 cada vegada millores. Per això que la residència de l'ES, aquí també ens trobam en la mateixa situació. És a dir, en un determinat moment el govern que decidís impulsar la residència de la gent grana. Ja les he explicat molts cops. Evidentment no vull tornar, no hi ha un retret, perquè és important, és la radiografia d'on venguem. Dissenyada a 65 places, sense un pla de viabilitat econòmica, sense un pla d'infraestructures, sense un pla de gestió social d'aquest equipament,
això que vol dir recursi, vol dir de dissenyar, vol dir de ser realment, per exemple, una de les qüestions que ara hi ha després de la taula, el personal que ha d'anar a aquella residència, amb quin conveni laboral ha d'anar, amb el conveni laboral social, també el conveni SISCAT, que hi ha un tut de personal de la salut i en aquests moments, tot això és un recurs. I també, tampoc hi ha un estudi de guaire gent, guaire usuaris potencials hi havia. En aquest moment, la informació que nosaltres heredèrem era que el que se volia era externalitzar aquest servici, que vengués una empresa que la gestionés, que per tant hi hagués una sèrie de places que anessin com a prets de cos, no de més reduccions que hi poden haver per dependència, etc. Nosaltres no hem trobat cap empresa que vulgui assumir això, perquè ja les digui d'entrada que aquella residència haurà pertes econòmiques. I a causa ell que en aquests moments el que SAED, com vostès saben, ell mete desús de la taula un nou projecte de remodelació d'institut interna. Està complint amb la normativa de residències de gent grana, que no la complim, perquè hi havia espais que no eren dissenyats, d'eixamplir i ensenyar qualques habitacions que entraven en normativa, més no semblava que no hagués un. També té menjador, per exemple, un petit menjador en cada planta, tant que la gent no s'hagi de dutxar, que remembrar que també aquí el previst era que acull un centre de dia, que també ha d'haver uns espais normatius determinats, i que el que pretén també aquesta residència és un centre d'hivern, ja dir, no serà una residència medicalitzada, hi haurà el servici, evidentment, de metge, infermiera o infermier, més no serà una residència medicalitzada, per tant, els perfils que hi han d'anar seran determinats. Això és tot també perquè, com a representant, ho hem tot en marxa el servici d'atenció domiciliària, que en aquests moments ha reduït substancialment la llista de demanda. En quin punt anem ara? Les obres interiors són a punt d'acabar, són força avançades, acabarà l'adequació dels exteriors, els plecs de condicions de la licitació també de tot el mobiliari són ja prèstic, i a partir d'aquí s'està acabant el pla de governança d'aquella residència, ja dir quins criteris seran a servir que la gent pugui ser usuària d'aquella residència. En el plus repetisqui, tot el pla de viabilitat econòmica, la negociació amb la Generalitat dels traspassos que corresponen i que aprova el possible. També tenint en compte que en aquests moments ja no s'estan en residències. Ja hi ha temps que el model canvia, cada cop s'ha tendit més, en primer lloc, que la gent pugui, en cas de la gent grana, amb dependència o sencera, puguen viure en casa seva, amb tots els mitjans a la seva disposició. D'aquí també que se metés en marxa el servici d'atenció en entorn domiciliari, que també, suposo que vostès en saben, en el moment, quan se deixa escrit el conveni entre la Generalitat i el Consell General d'Aran, pensi que l'Aran des de 8 primers de desenau, vostès també governaven, aquest conveni que aquestes places concertades també implicava que el Consell General d'Aran desenvolupés el servici d'atenció domiciliària que no havia volut desenvolupar ja més. Érem l'únic territori de tot el Pirineu que no havia un servici d'atenció de la gent en casa. Repetisc un servici que ha hagut ara un procés de període de prova de 2 anys, de dir com se podia desenvolupar, i que la voluntat no és un que tingui la gent gran amb discapacitat, sinó com ja ho hem parlat en diverses ocasions, poder atendre a persones que han desúns puntuals o de longa durada en casa seva. A la vegada, demorant que els problemes i totes aquestes obres siguin finalitzades i s'haja que se no hi ha contratemps en les obres o en els tràmits administratius que aquella residència es pugui estar en marxa en la major brevetat possible, perquè també una de les voluntats d'aquella residència sabem que deuant dels números de possibles usatgers potencials se reuniran 3 plantes només, comptant el centre de dia, i que la resta de les 2 plantes que manquen siguin dedicades a l'atenció a la discapacitat, als projectes RESPIR, al suport puntual a les famílies que han dependents en casa que, per exemple, han de marxar uns dies, aquella era la voluntat. En tot cas, també, jo el que sí que pugui en aquests moments i comprometem a traslladar-les tota aquella informació que aquests plans ens donen, perquè també siguin conscients dels costos i de la funcionalitat d'aquest equipament.
per això que a refugi de Estanca li passaria la paraula al conseller vicesíndic de Teresa o al conseller d'Esports responsable de l'ECA. Bé, força gràcies. Magnífica síndica, magnífiques conselleres i consellers. En això que tanyat el refugi de l'Estanca, al igual que també té un significat d'antecedents, al igual que té la Generalitat de Catalunya, entenem els refugis com a instal·lacions esportives, com molt ben ha dit la síndica, passa del Departament d'Esports, qui passam a liderar tot el tema de refugis, de la mà, lògicament, de medi ambient i del servici d'obres. En aquest cas, ens trobam a final de la licitació, ja de l'Estanca, una licitació de força temps, de més de 20 anys, en què ens trobam a la fin de la licitació un informe tècnic, on ens avisa, ens dit que hi ha un problema de seguretat que és força important, que talla la seguretat de les persones, dels usatgers, que els pisos superiors no han escapatòria, no hi ha gestió d'emergència. En la part de l'acudida manquen les portes de la resistència al web que he de tallar oberts en cas que hi hagués, per exemple, un petit connecte d'incendi, avui hi ha la gestió disponible. Nosaltres hem començat a treballar. Hi ha un informe per servicis tècnics del Consell, amb ja se plasma que era gestió d'emergència, amb també s'ha començat a treballar i hi ha de més negociacions i tràmits entretenint per part del Parc Nacional, per part municipal, de la llicència de poder bastir, com digui, una passarel·la que ens solucionaria el tema vermell, que és el tema de la seguretat. Com a instal·lacions esportives, és cert que no hi ha una normativa estricta en aquests refugis de muntanya, més a nivell de govern, a nivell de país. Som conscients que els refugis de muntanya estan canviant en el seu àmbit de gent. Cada viatge més perfils, més famílies accedeixen a aquests refugis. Nosaltres els primers que, com ben diem, a la finalització d'aquesta licitació de 20 anys, som els primers que volem revertir aquesta situació. Som els primers que hem interessat en resoldre de forma urgenta, per un costat, la part aquesta de seguretat, i per l'altre costat, la nova licitació en què estaríem parlant que l'ambició del procés de Consell General d'Aran és que arribem a poder avaluar-se a mes de juny en aquest refugi de la Estanca pugui estar d'hivern en aquesta temporada d'estiu. És cert que s'han tingut que estaria molt de temps pagat, més nosaltres en el moment acabem dit. Com vam dir, vam dur a longa exposició, que també vull aprofitar, que m'agradaria que vostè s'ha anat un reconeixement de l'antic guarda, Josep Modano, un agraïment pel seu treball i per tot el temps que ha estat a càrrec del refugi. Gràcies. Gràcies, conseller. Consellera, si hi ha cap qüestió. No, volia dar les gràcies per la informació. Sí, és impossible poder vestir-la, se m'ha demanaria, les plats de la residència. Sí, som en procés de redacció en aquests moments. En tot cas, penso que l'ideal seria poder-se amassar amb vostès, explicar-les la situació, el plantejament que se crearà en aquesta residència, que evidentment ara també depèn de... No vull dir que no se l'hagi vist, sinó també saber quins usatgers se començaran a metre en breu en contacte amb tota la gent que hi ha en llista de demora, també a conèixer la seva voluntat d'entrar en aquesta residència o no, perquè també sabem que en multiviatges hi ha persones que legítimament s'apunten en aquesta llista com a previsió, quan és arriba el torn, que la seva situació personal o familiar no requereix d'entrar. Sí, et sabem. L'arreglaríem, però tu és molt bon contacte. Tot l'altre sabem que els processos són lents, et sabem conscients.
és un que ja provem ahí treballant i avui aprovem la informació de primera mà. Gràcies. D'acord, gràcies. En tot cas, ara volia passar-li la paraula al conseller d'Esports per informar també a plen de tots els treballs que s'han enviat a terme pendent aquest mesi. En so que tant som airaus, just perquè, com ben saben, aquesta és una airau que no era desenvolupat, doncs estan diverses accions a començar a crear per a estructura i també perquè coneixen vostès els principals objectius que hi haurà. Força gràcies, magnífica síndica, magnífiques consellers i consellers, bon dia a tutti, els presents, i a tutti queri que mos seguits o que digueu mos mirats en bus en la plataforma. Mos trapam en un moment clau en definir on volem anar en matèria esportiva. Com podem créixer un sistema que sigui eficaç, inclusiu i sostenible, adaptat als resums de la nostra societat i als desafiaments que no són pocs del segle XXI. Avui, amb aquesta intervenció, vull un petit resum i presentar l'estratègia en la que ja treballa el Departament d'Esports del Consell General d'Aran. En l'ensenyament més pràctica he dividit aquesta intervenció en 3 blocs. El primer seria on anem i com ens estructurem. El primer pas, com digui, ha estat treballar en la realitat del primer viatge dins de l'estructura del Consell General d'Aran i el Departament d'Esports. En aquesta legislatura, el govern ha apostat per l'esport i ha mostrat compromís creant aquest departament que, com ja digui, ja és operatiu i des del mes de novembre ja compta amb la figura de la cap d'esports del Consell General d'Aran com a figura tècnica, treballant en consolidar de la millor forma possible una estructura sòlida, coordina, planifica i gestiona les polítiques esportives amb una visió clara i de futur. Imagini que seran d'acord amb jo se digui que l'esport és un motor de transformació social i territorial i un eix vertebrador força important en la Vall d'Aran. Com molts de vostès ja saben, també hem començat a treballar en els ajuntaments i municipis un mapa d'instal·lacions esportives de la Vall d'Aran. Aquest mapa ens ha de servir per establir un elat equilibrat d'instal·lacions i avui, entre tutti, una visió conjunta de la Vall d'Aran com a país, el territori únic, més enllà dels municipis, en tot i identificar nous vessants esportius, els vessants de millora, els enllaços tot d'optimitzar-les. El dissau d'aquest bloc seria cap a on vam. La nostra tasca més ambiciosa és que l'esport sigui un element clau de cohesió social, salut comunitària i de desenvolupament econòmic. Cal això, treballem per establir les bases d'un model esportiu que volem que sigui inclusiu i igualitari i que enquadri la salut com a centre de les nostres polítiques. Volem efectiu el traspàs de la competència d'esports, avançant de forma decidida en aquesta àrea, detectant bessons i desenvolupant un plan director que ens marqui el camí entre els propers anys. Desenclusen que m'emocionen a l'espunt perquè cregui que és el primer viatge que en matèria esportiva el Consell General d'Aran està començant a tirar línies a visió de futur d'en 2, 3, 4, 5 anys més enllà. Com a parlarem en la darrera passada bilateral de la Generalitat de Catalunya, he constituït ja la taula de treball, on hi ha un compromís de les dues parts, i l'EU haurà una primera passada amb el conseller d'Esports de la Generalitat. Més enllà del propi traspàs, un dels projectes tanusat i estratègic que ja hem parlat força, entre la Vall d'Aran un referent esportiu i el centre especialitzat en esports de neu i de muntanya, el futur CEARE. Un centre on ja també hem començat a treballar amb la Generalitat i el Consejo Superior de Deportes, i on vam de la mà les federacions espanyola i catalana d'esports d'hivern i d'esquí. Entenem que els esports de neu i de muntanya són l'actiu més important, més també és important que sàpiguen que van de la mà de les federacions d'atletisme i de ciclisme, entre altres. Per que, com digui, volem en Moscou desenvolupar iniciatives que tenien una activitat constant al long d'Aran i que ajuden a metre en valor a tot el territori. Dues paraules
que saben que estan força de moda, desestacionalitzar i descentralitzar. Volem que aquests centres siguin referent a nivell nacional i internacional, que place a la Vall d'Aran en radar esportiu. Un centre que sigui de referència en rendiment esportiu d'èlit i amateur. Guarden, ara com a anècdota, en la darrera Copa d'Europa que se celebra aquí en Baqueira, haurem oportunitat de la cedença del Consell General d'Aran, d'una petita massada, amb una massada més esportistes de l'equip nacional, amb l'estructura de la Federació Catalana de Tecnificació i l'equip de pretecnificació també del Consell General d'Aran, i petits esportistes dels clubs aranesi. En aquesta petita massada que hi érem, 4 de 6 esportistes de l'equip nacional s'havien format així a Vall d'Aran. Amb això vull dir que el talent ja l'havem així. Un centre que sigui referència en innovació i desenvolupament en matèria esportiva, ja que ho hem demostrat també de grans projectes d'innovació que ja funcionen destacant-hi a la muntanya i al territori. Obiweb, Boscaran, el Plan Estratègic de Gestió del Web, ja demostren el potencial i el compromís que hagués govern en el territori. Hi ha un centre, en finalitzar, que també ens ha d'obrir la porta al tenir en la Vall d'Aran una desirada i demorada unitat de medicina esportiva i salut. El darrer hi ha d'aquests blocs, i que volem i que demorem en tant possible. Aquest projecte, que com ben dit volem que sigui un projecte de país, no serà viable sense la implicació de totes i sense el territori. Avui hem davant un gran repte, més un treball força il·lusionant, de les administracions locals, autonòmiques i estatals, de les que hem d'establir un marc normatiu i de finançament, de les federacions, clubs esportius i teixit associatiu d'Aran, que han d'estes no estigui aliat entre la promoció de l'esport de base i l'èlit és un part essencial d'aquest projecte. Empreses i inversors privats que han un rol fonamental en finançament i creixement de les infraestructures esportives i fin final de la comunitat educativa, entre que l'esport sigui un pilar fonamental en l'educació dels nostres joves. Com a conclusió, ja hem de finalitzar aquesta intervenció, avui per primer viatge era l'oportunitat d'impulsar un model esportiu modern, inclusiu i sostenible entre la Vall d'Aran, en tot profitar el potencial del nostre territori i de tota la societat aranesa, fomentant una cultura esportiva sostenible i de qualitat. Conselleres i consellers, avui hem vist que l'esport és força més que activitat física. L'esport i salut són valors, educació, economia, turisme, territori, innovació i sí, l'esport també cultura i identitat. Treballem i treballarem en la Vall d'Aran un referent esportiu, més sostut, un lloc on tot i sense excepció puguen gaudir de l'esport i del benestar. Força gràcies. Gràcies, conseller. En tot cas, pensàvem que era important també per explicar quins passos s'estan seguint a través del govern de desenvolupar una IRAU, perquè com vostès saben, i com molt ben ha explicat el conseller, que és un dels pilars també de la societat aranesa. En aquest sens, no sé si hi ha qualque qüestió més a plantejar. No, pugui felicitar el treballet, veurem que vagi endavant, que és la finalitat sempre d'aquest projecte. Vedem que de cada cop ell el que més se demana, sobretot de cara a l'estiu, quan també és evident que hi ha tota l'activitat d'esquí que porti a l'Esmunt de l'hivern, com que hem de treballar també l'estiu, demorem que aquest projecte se pugui tirar endavant. D'acord, gràcies, consellera. Si no hi ha més qüestions, ja ho haríem a la sessió.